Avui és el Dia Internacional de la Poesia i els alumnes de l'aula d'acollida de l'Institut Jaume I de Salou volem commemorar-lo amb la lectura del poema M'ha estimat molt la vida, de Vicent Andrés Estellés. Vicent Andrés Estellés neix el 4 de setembre de 1924 a Burjassot, l'Horta de València, en el si d'una família de forners, en un fet el de l'ofici familiar que evocarà tot sovint en els seus versos. Venies d'una llarga família de forners i a tu t'agradaria ser forner com els teus. Tu series forner com ho foren els teus i al costat del teu pare aprengués l'ofici nit a nit, dia a dia i ara en tens enyorança. Tot i que conreien diversos gèneres al llarg de la seva trajectòria literària, excel·lés especialment amb una veu enormement singular en el conreu de la poesia, tant per la qualitat com per la quantitat d'obra publicada. És considerat pels estudiosos com una de les veus més importants de la literatura catalana del segle XX i de tots els temps. És, doncs, tant per pròpia vocació cívica i literària com per la proximitat dels seus versos, així com pel reconeixement dels seus lectors, el poeta del poble per antonomàcia. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Estellés mor a València el 27 de març de 1993, de als 68 anys, quan encara restava abundant obra inèdita. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest rabenet, aquell al tendre, què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò, una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula, com aquest passarell, aquest melic, com la primera dent d'un infant. Mè jinnu, darda pia kita, pal ji par ki nahi, fer vi, jimi kehnde ne minu ehi mies chengi lagdi ye, ek chundi is chetni di, wah, ehi gonglu o kola thom, ke kehne aisi machi di, hirangi ye is berdat vichud, minu jinme, enje chenga lagda e, ehi pani di katori, ek sho jua, mitar gali vich lang di, ehi haryali, ehi piti phal di, o, ਇੱਕ ਚੋਰੀ ਜੋਂਦੇ ਪਾ ਕੇ ਅੱਖ ਵਿੱਚ ਵੇਖੇ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਜਹਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਿੱਕਿਆ ਮਰ ਵਿੱਚ ਲਿਖਾ ਜਿਵੇਂ ਇਹੀ ਰਾਹ ਉਹੀ ਤੁਹਨੀ ਜਿਵਾਂ ਨਿਆਣੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਦਨ ਲੁਬਿਵ ਸ਼ਿਚਾ ਯਾ ਨੇ ਬਯਾਕ ਅਲੇ ਨੇ ਸਾਗਲੋਮ ਨੇ ਫ ਪੋਵਨਸਤੀ ਉਸੀ ਪੋ ਇਨਸ਼ਮੂ ਯਕ ਸਟਿਲ ਸਕਾਜੀਮ ਉਸੇ ਲੁਬਲੂ ਆ ਉਸ ਤੇਪਰ ਸ਼ਿਸੋਲਸੋ ਉਸੋਗੋ ਤਰੋਖ ਤਾ ਇ ਰਿਚਕੂ ਜ਼ੁਬਚਿਕ ਚਸਨਿਕੂ ਆ ਸ਼ੋ ਸਕਾਜਾਲ ਵਿ ਪ੍ਰੋਚੋ ਹੇਕਾ ਇ ਵਿਸ਼ਿਨਕੂ ਓਤੇ ਬਿਜ਼ਮੇਜਨੇ ਦਿਵੋ. Тож я отак люблю життя, оцю з водою склянку і дівчину по вулиці Шолини, оцю бозелень, пелюстку оте, і молодят рука в руці, очима любляться вони, і тихі назви всіх речей тут з літери малої, як цей шпачок, як пупчик цей, і перший зубик у дитини. Am iubit mult viața, nu ca prin tot, pe de întregul, ci, de plină, cum îmi place să gust, acum un picuț din sosul ăsta și ridiche asta, acest usturoi verde, ce ziceți de acest merluciu, e uimitor cum e o cireașă. Așa îmi place viața, acest pahar cu apă, o tânără trecând pe stradă, acest verde, această petală, acel ceva. Doi tineri care se țin de mâini și se privesc în ochi și totul cu numele mereu cu minuscule scrise, ca acest cânepar, acel buric, ca primul dinte al unui prunc. Мне жизнь всегда была мила, не сразу вся, не в целом, а скажем, как накрытый к обеду стол, попробуйте вот этот пряный соус. Ах, розовый редис и молодой чеснок. Что скажете об этом судаке? А вишня просто чудо из чудес. Я жизнь люблю такой. Стакан воды и девушка, что мимо пробежала. Зеленый лист и этот лепесток, и то, как двое за руки взявшись, смотрят в глаза друг другу. Всегда обычные слова из буквы строчной, как этот воробей и тот пупок, как первый зуб младенца.
He amado mucho la vida, no como plenitud, cosa total, sino, pongamos por caso, como me gusta la mesa. Ahora una pizca de esta salsa. Oh, y ese rabanillo, aquel ajo tierno. ¿Qué me decís de esta merluza? Es sorprendente el hecho de una cereza. Me gusta así la vida, este vaso de agua, una muchacha que pasa por la calle, este verde, este pétalo, aquello. Una pareja que se da la mano y se mira a los ojos, y todo con su pequeño nombre, siempre minúscula. Como ese pajarín, aquel ombligo, como el primer diente de un niño. Eu amei muito a vida, não como plenitude, coisa total, mas, suponhamos, tal como o gosto da mesa. Agora um pouco deste molho, ó, e este rabanete, esses rebentos de alho. O que dizem dessa pescada e do surpreendente que é uma cereja? Gosto da vida assim, deste copo de água, de uma jovem que passa pela rua, deste verde, desta pétula, daquilo, de um casal que dá as mãos e que se fita. E tudo com seu nome pequeno, sempre em minúscula. Como este pinta roxo, aquele umbigo, como o primeiro dente de uma criança.